el toc de les campanes pel dol de Crist. La tradició es recupera just a l'aniversari de diverses confraries i l'associació de campaners. Els monaguillos eixien per una part del poble, uns per l'altra part del poble, un altre, i portaven les matraques i anaven cantant pel carrer. El primer toc per l'ofici! 40 anys després, el so obscur i potent de la matraca torna moixent per Setmana Santa, però ara des del campanar. 12 martells colpegen este instrument de fusta en forma de creu grega. Un so trist, estrident, que és justament el que està reflejant la Setmana Santa estos dies, que és la passió per Jesucrist. Substitueix a les campanes, entonces tots el que són les processons i les oficis són convocats per la matraca. Per a fer-la sonar es necessita pujar 82 escalons i una bona dosi de destresa. Molta força i no és fàcil, però n'hi ha que practicar i ja està. I els veïns, encantats en recuperar esta antiga tradició. És un orgull i estem molt contents en el poble de poder-la sentir de nou. Que recupera coses que unes les has conegut, altres no, però que a mi per almenys m'emociona i me dona molta alegria. Sant Pere és el titular d'esta joia que es va instal·lar al mes de gener. Ara es recupera coincidint amb el centenari de diverses confraries i els 5 anys de l'Associació de Campaners.